Doncs vinga, ja tornem a ser aquí, a dalt de 4, tornem al Baldur's Gate, avui li canviarem el nom, es dirà Tira el Bardo, i bueno, pues anem a jugar a Tira el Bardo. Vine cap aquí, vine cap aquí, vine, Tira el Bardo, Tira el Bardo! No m'agafis! Vinga, és el nou joc que ens hem inventat, vinga, que et passaràs bé. I salutacions als nostres amics de Xile i de Mèxic que ens estan mirant. Ja hi soc, Anem bé, a la primera. Vinga. Vale, Cap amunt, no? Som-hi. Cap amunt. Aviam, va, jo no vull ser el primer. No tenim un explorador? Exacte. Explora. Va, explora. Ensuma terra. Ojo, una trampa. Aquí hi ha una trampa. Tenim un tanc. Poli. A la corda. Ah, ja està. Vale. Ara aquí I per xerrem allà. Marcio. The tadpole hasn't yet scrambled all Ah, your l'has senses. alliberat, Marcio, Cherry, tu. My people possess the cure for this Terra sola, fa infection. monòleg. I must find a creche. You will join me. Be at your camp. Do not keep me waiting. Vale. Ah, Pues et tindrem esperant fins al final de la sessió d'avui, reina. No vull ser dramàtic. Que anem més cap al nord o Vale. voleu fer una mica a l'oest? Sí, cap aquí, el camí aquest. Cap amunt. Ula, un cofre. oh, molt bé, molt bé. Què t'has emportat ja del cofre? Una herramienta de ladrón. Herramientes de ladrón i monedes. No pots parar de tocar merdes, eh? Que cap amunt? Cap aquí. Ui, Ojo. aquí hi ha pollos, He guardat, eh? On Vale, hi ha millor, coses? millor. Aquí hi ha... Un segon. Aquí té pinta de que s'està liant. Jo me'n vaig cap amunt, que des de dalt tinc més bona... Doncs jo Un també. segon, I hi ha un bon lío. Jo en pujaré a principi. peu. Es pot pujar a peu, eh? Sí, per darrere es pot pujar. Ui, s'ha disparat ja. Ui, Nobody gets in. Zevlor's orders. That pack of goblins will be on us any goblins. second. Venen goblins. What's going on? Ep, Sí, és Vale. aquest primo. Combat. vale. Vinga, Uita, soc jo comences primer. tu. Tu, Bèlix i jo estem per baix. Vols que et Sí. bufi, que et doni vida per ficar-te allà al mig? Jo vull que em bufis l'orella. Et bufo l'orella. Sí, l'orella. Dóna'm una mica de defensa, si pots, o alguna cosa així, perquè ara em foto allà al mig. Pinyau. Oh. Vale, guai. Ja estàs al mig, del merder. Hòstia. Vale. Li he fet un duelo forzado molt totxo, perquè Si pots- si no m'ataca a mi tingui desavantatge. Val. Si posa salvació és que s'ha salvat? Ha carregat, xaval. Hòstia, nen. Ja els podem anar a protegir, tio, que ens els carreguen, eh? Raiders! Guard the bastards! Ui. Uf. Opa. Hola. Opa. Què ha fet ara? No ho he entès, això. Opa. Com t'ha Què rebentat, dius? M'han pelat, tio. Sí. No he fet res, tio. Tan pelat. No has donat res, tio. Hòstia, nen. Ojo, no et moguis, que et fotran d'oportunitat, aquest, eh? Sí. Gràcies, gràcies. Desgràcia, un punt de vida només tens i ets Gràcies. l'últim a tirar. Això no ho he fet pas bé, això, Vinga, Murcio. Vinga. Fondo. Pum. Ole. S'ha salvat. Això bastant tot. Sí. I ara ja no puc fer res més. Puc fer una acció extra? No, ni això. Ho he gastat tot. Ara no, si em moc em farà un ataque d'oportunitat, no? Sí, Sí. Llavors millor que no em mogui. correcte.
O facis surt un saltant, salt. o... No, perquè saltar és una acció. Pues ja no. Si Doncs res. hagués saltat, bueno, ara aquests dos vindran per mi i els altres s'espavilaran a la seva manera. S'ha curat. Molt bé. Ja ha fallat. Ha fallat el mitjo més gros i ha fallat. Ui. És el xaman, això. M'han xupat una de forta, no? No, tot T'ha fet 3 punts de mal, s'ha fet Uh. 3 punts de mal, però no sé si t'ha enverinat o alguna cosa, No veig res. Apa, s'han bufat. Ui. Em va aquest ara. I aquest? Aquest és el que hem tirat. Mira, pel bardo. Ha atacat a mi. Poti. Bueno, l'ataco, no sé si el mataré, però l'ataco. No l'he matat. Bueno, Si tens d'accions addicionals interessants ara. Res. Tocar música. A mi m'ha anat molt bé la teva música. A mi m'has motivat, tio. Em sento un heroi. Em sento un heroi dramàtic, però un heroi. Puc fer-li una finta amb aquest. Li faré una finta amb aquest. bueno, bé. Està bé, eh? L'has desequilibrat. Vale. Bé, Ai, Ui, mira, ja toma. se l'ha carregat l'altre. bona. No sé si el pataré, Sí. però el que té el bardo davant sí que el mato. Doncs sí, doncs mata'm-el. Primer els amics, després aquesta gent nova que no coneixem de res. Pues mira. Jo m'acosto tant com puc. Vale. Això és un bon tanque, me cago en Déu. Exacte, intermís dels dos. Ai, que m'han picat i m'ha trencat una ungla, vale? Ojo, que persegueix. corre. Ai. Aquest la té jurada, eh? Bueno, no, perquè li he ficat una Que li has història fet- que si no em pega a mi té desavantatge. Bé, Ja has hòstia. fet lo de provocar-lo, no? Que, jo pensava que li havia fet a l'os, lo de provocar-lo l'altra Ara vegada. t'ho va ben. Va carregar. Vinga, bon salt que ha fet aquest. Bueno, aquesta. Vamos. Salta. Va, toca. salta. Salta. Fes alguna cosa. Faig alguna cosa, què? A veure Salta i no et riu. moris, perquè ja sabem com va lo teu. A tope! Bueno, a tope. Bon Ara, drama A que tope, li has a fet, tope el que s'ha pogut. Si salto em fotré mal, no? Sí. Sí, em diu que em faig Baixa, mal. normal. Baixa com les persones normals. Sí, tio. No la lis, de veritat. Doncs li faig una Sense burla danyina a l'Osgo. Li faig una burla danyina. Ah, Enric, gilipolles! bé. I li ha fet mal, saps? Ja Ah. l'he entrat. Li treu vida, que l'insultis. Tonto el culo. ¿Dónde vas con ese taparrabos? Tonto el culo. A veure. Què és això, tio? Toma. Ara està Hola. mort. Bé. Va, rebenta el cos aquest. Em puc ficar darrere seu i atacar-lo o no té sentit fer això? Tu rebenta el que li queda poca vida. Molt bé, sí. Què Rebenta-lo, et sí. sembla? El rebento així o no? Però qui l'ha atacat ara? Jo, l'he atacat jo. Esteu... Marcios, esteu actuant alhora. No l'he pogut xocar amb la meva llança, però li he donat una empanteta, vale? Ah, poc. Has fet una pífia, tio. Ha fallat. La veia colla de... Bomba! Bé. Hem pujat de nivell, eh? Inside, all of you, more may follow. Open the gate. Depèn de què. Registrem? Cap a dintre, Registrem? cap a dintre. Jo registro. Ah, registrar, saquear.
life. Well, I didn't ask for any goddamn help. A sobre, You were saps? begging me to open the gate. Anything to save yourself, you coward. The human's eye twitches. He's about to blow. Pues jo pego l'humà. Si has Pagar de l'humà, no? pagar algú, has de pagar l'humà, que és un gilipolles, no? Va, Sí. anem a tornar l'humà. 3 contra 1. Vinga. Hòstia. Uah, espera't. Hola, tio. Podien haver donat bonificacions. Bueno, ja... No hauria servit de molt, eh? Tiro. Vinga. Vinga. No, Bueno, millor que abans, però... insuficient. He acts before you can intervene. With a thunk, the armored man collapses, unconscious. Ah, No sé quin bastó que porto ara, nen. on passa amb aquest cas, tio? Soc el jefe indio, nen. I em va parir, tio. Aquest que hi ha aquí davant Hem pujat de nivell, senyor. és un venedor. Heu pujat de nivell? Ep. Què has pujat? Pujant de nivells. A veure, sí. Doncs va, pugem tot. Ah, que s'ha d'anar d'un en un? Sí. Per això, a la sí, cola, a la sí, cola, eh? Jo estic aquí Fèlix. assegut a la cola, eh? Fèlix. Ostres, té una destral bastant xula. Fa una mica més de mal. Fa un dau de 6 més 3, més un dau de 4. Cómprate algo bonito. Com està bona. Que per això tens tanta pasta, tio. Però sóc una puta rata, eh? Estava pensant, no em compraré res. Va, fins aquí. Ah, merda, hòstia. Soc tan rata que no compraré res, només li he venut coses. Ha vingut en Marcio i se'ns ha colat. Molt bé. Ara hi tallarem les cames. Ah, no, sóc jo. Ah, no, ja està en complet. que Si vendes? es passa, m'avises, vale? Ah, no, estic mirant en Marcio que està xerrant amb el Pau. La destral. T'has comprat la destral al final o no? No, crec que em compraré els guantes atrapafletxes. Lanzalluvias. Què és això? Compra'm uns guantes atrapafletxes, vinga, És un compra'm bastó. algo bonito. I puc fer aigua. Danza de la lluvia, m'ho compro. Quan valen els... Pam. No tinc pasta, tinc 35 de pasta ara. Però quan valen? Vale. Que te'l dono jo. Has acabat o no? Perquè jo també necessito Val munició. 163, val. Mira, 166, va, te'n dono. Vale, Imagina't. vale, visto. Comprat, vinga. Jo volia els guants, cabron, no la hacha. M'has dit la destral? T'he dit els guants. T'he comprat una destral, xaval. I quan revisis la gravació veuràs que t'he dit com 10 vegades. En sèrio? Vale, i ara me la puc vendre per 26 i m'ha costat 160 fico. Hòstia puta. Ets un merda, tio. Tens una destral de puta mare. Mago, aspira, surt. No, pa, és que vull comprar roba ara. Sí, Vale, ja surto, ja surto. La roba, ja vas vestit, tio. Ah, no puc comprar-ho jo, això de 163. No tinc Ja pasta. t'has quedat en Pasta, pilotes. pasta. Ara t'has vengut. T'has vengut no, la no. roba, xaval. Vale, ja està. Hòstia, Obèlix, tio, sembla Veste- en He-Man, tio. Em vesteixo... Sisplau, vesteixo i- vestiu-vos, sisplau. És que són... Almenys uns pantalons, tio. Posa't uns pantalons. Que hem d'anar a parlar amb els Durides? Va, No som sé, jo Hem ja... d'anar Va, endavant i a parlar amb les Schumacher. vaques, també. Aquests són els tieflings, no? Hem d'anar a buscar la Neti. El pas que Sí. parlem amb tots, no? Aviam. Me? A humble ox. Este... Quaint. Va, un 10, un 10. Tinc menys d'intel·ligència. Explicación total, -1. Vamos.
Esteu amb la meva conversa o no? No, estic amb la vaca. Amb la vaca. Deixeu de parlar amb una puta vaca. Something's on. No. That's all I have to say besides. I mean this. Moo. Mu. Es fa passar per vaca, aquest tio, eh? Nothing here for yet. The blade of frontiers at your... The man's smile bends downward, and his thoughts become yours. I'm up for the challenge. You've just got to make a little space. El campament. We'll talk more there. Vinga, uno més. Vale. Parla amb el tiefling aquest de campamento. l'arc. Que baixem cap a baix. Hem d'anar a buscar el ritual aquell. Ah, hi ha un altre shop, aquí sota. Mare de Déu, no acabarem mai, En Zorro, havíem de parlar amb en Zorro, no? Sí. Where did I put that old bucket? Ui, You! aquesta que fa. Saw you fighting those slime. Want it or not? S'ha de menjar... S'ha de comprar menjar pel campament, quan fem descansos o no? És veritat, provisions, clar. The only way we'll On és Epa, interessant. estic en diàleg ja. Conversa. Put it down. She can't fight back. That's the point. Get out of the way! She didn't kill your brother, Arka. You're better than this. Shoot before you lose your nerve, Tiefling. Here it comes, you little beast. I ja està, no ha passat res. Ojo, que la mata. L'ha matat. L'ha matat? Hola, tio. Ja ho No trobaré. passa. No hi ha res més? On són els putos druides? Ah, cap a l'esquerra, allà. We'll wait for Korga's judgment. Now get back! Oh, let me Ui, ui, ui. through, Ragrasham, or I'll rip your damn throat out. Va guais, no, aquest druida? Ui, Stop! Ja estàs, com? Move back at once! a mi? Me la Estàs fas? parlant tu ara? Collons. Sí, jo la tiraria la primera. No, and you'll find trouble all the same unless you get out of my sight. Tranquil·lita. Giona. What? Oh, I understand. You. Apparently Korga wants to see you. Go ahead. Som-hi, anem amb l'Ocito. Sí. Anem a mirar de parlar amb la Nati, si la trobem o què? Sí. No sé si està per aquí al mig. Càrrec. Estic parlant amb l'os, perdoneu. A veure. Filla. Just a moment. This man is reporting. Elwin... I am far from home. As the colourful man starts scribbling, the bear sneaks a quick look at the paint. Ui, Va, una parella. no ha saltat. On està, doncs, aquella? Estic parlant amb l'altre os, en Tiflet. Si no va ningú vaig jo, Aquí hi ha un ocell. Topacio, hi ha un ocell. Parla amb l'ocell. Topacio, hi ha un porc, també. Home, té llave brillante i oro. Does this look good? També hi ha un porc. Té toc. És un ocell amb toc. Home, pues l'enganyo... Perdó, però tinc 4 d'intimidació, Epicusis, Però el que tinguis Elwin... més. Vaig a fer una intimidació. Mare de Déu. Un 5, has de treure. Ahan, Inue... O sigui, l'haig de liar molt, perquè no vagi... Un 1, pífia. Pífia. O sigui, era l'únic que no fotia. És l'únic que no podrà. No, you don't. Hòstia, però per què parles amb els animals? Mare. Si no saps ni comunicar-te amb les persones. Perdona, però Veniu? Voi. és que aquest ocell tenia una llave brillante, ¿vale?
Li robaré. Ja està. Vale, però veniu a la porta o no? Ui. No és per on hem entrat, aquí? No, No, hem baixat per una escala. Ui, Hi ha un problema. heu entrat... Què ha passat? Què heu és que he robat fet? una cosa i he robat la clau. Què heu fet? La mare que t'ha parit. Ens has cardat tots en cor. Però Amb jo l'he qui- amb tornat qui hem de- després. L'he tornat Amb qui hem de després. lluitar? Amb tots. Hem de lluitar amb tots els druides? Amb tots els druides. Molt bé. I quan tenen de nivell? Nivell 3 són. La mare que us va Tornat parir. enrere, nois. Teníem que parlar amb aquell. Es pot O tornar sigui, enrere. són Ara, en 1, sèrio. 2, 3, 4... 5 druides i un porc. hem I un de lluitar, porc. No? El seu és que no m'agradaria haver de lluitar contra els druides. No m'agrada. M'agrada. O si no, carga partida. Sí, fes carregar I avancem una mica més. Vinga, carga per aquí. El que passa és que no sé on... Mira on està l'última, Estava- On som? No! Oh. No! Bueno, jo vaig a repetir el que he fet abans i ja està, vale? Hòstia, havíem de pujar de nivell... Uf, Xaval. fer totes les compres aquestes. Totes les que no compres, s'acaben mai. xaval. Però Vinga. aquestes compres... Ara compra el que vulguis tu, Bueno. va. Compra't ja els putos guants. M'han robat? Sí que m'han robat. Let me through, Mradrasham, or I'll rip your damn throat out. Sí, Ah, puc comprar-li subministros... Oh. Uau, Joan, són que t'estàs caríssims, robant, eh? Que t'estàs robant, Eric. Suda, que t'estàs robant. Qui t'està robant? Ataquem, eh? Si et roben, ataca, eh? Són nens, són nens. Sí. M'acaben de robar. Molt o no? No ho sé, que t'has robat, tio. I dos i tres cops, saps? Espera, que el segueixo. Merda. No puc Tampoc seguir. m'ha robat gaire. Ah, m'ha robat la llança, eh? Ojo. En sèrio? Sí, va, no passa res. Som-hi. El anem a buscar, si no. No tens arma ara, no? Sí, tinc... No, tinc, el tinc volia la- seguir, el volia seguir, però no m'ha deixat. Alta, sí. Hi ha una escala. Pues va, Mira, canvi. Ahorita, espera, de percepción aquí algo. No puc baixar les Ui, he escales. trobat una... Oita, Espera, guarida espera. Tiefling. Que surt, Que ha sortit, Ha pujat, està aquí, està aquí. Està aquí. S'ha puesto. Jo he baixat, eh? Espera, està xerrant amb el... Amb el nen. Mira, Què hi ja ha ens aquí, la robat. guarida Tiefling aquesta? Suspicious? No? Ah, va, és on hi havia els pavos, no? Oh, Ui, pobre he nen. activat un diàleg sense voler, estic a baix. És que no podem baixar I nosaltres. estem fotent la Espera, bronca intimido amb el nen. intimido el nen. Crec que... Vale, jo estic xerrant amb els altres nens. Són una banda de lladres. Saps què passa? Que tu has entrat perquè ets petit, xaval. A mi no em deixa entrar. Diu que no hi cap. Doncs sí. It wasn't her. Y ahora actualizar en cuanto a tus pertenencias, ¿bien? Boss? I shouldn't have said that. I gotta go. Before you can say anything else, she I sprints què hem away. de fer? Podem travessar o què estem fent ara? Estic intentant recuperar les pertenències. Heu recuperat alguna cosa, no? No, li han fotut la bronca, ens ha dit que ho ha robat la seva jefa. Ara Em baixem. demana 235 de em demana 235 de pasta. El què? L'intimido, eh? Not a chance I'll fit in there. Puc fer petit, espera. Intimido. Espera. Da... Et faig petit a... Vine a ajudar-me, que són uns Espera. nens. Però... I faig petit amb l'orco. Ah, tu has pogut baixar, tu, Marcio? Ja he fet petit a l'orco. Va, entra. Has fet petit. Espera, jo no... Ah, vale, puc entrar. Entra, perquè soc entra, ara. petit, ara. Vamos. Marcio, estàs aquí també o no? L'he fet petit, ja, pots entrar. Ara puc entrar.
Què és aquesta merda? Espera. Ara hi ha aquest aquí. Tu, embarallarem tots aquests nens si fa falta, eh? Ui, espera't. Ara he de tirar una tirada de 15. The inspection fee. Tinc un més 5 d'intimidació. Ja he Take a entrat. look. M'he disfressat de gnomo. Hòstia! He fallat. Què? He fallat de molt, a més, eh? He tret un Tu, 2. ens fotem d'hòsties amb els nens o què? L'he intentat intimidar. Jo no hi quebo, aquí. No em puc fer petit a mi, poder. Sí, El m'he fet torno a petit. intimidar. O persuadeixo. Vols que l'intimidi jo? Ja puc passar. És igual, tinc un més 5 de tot, jo. Persuasió. És... Persuadeixo, va. Collons. Ara. Ja sóc aquí. Ara sí. Com m'he ficat en un lío, eh? Oh, ja t'has fet gran, tu. Molt bé. I tu t'has fet petit, Marcio? Com t'ho has fet, tu? No puc disfressar Ah, t'has disfressat de nan i has pogut passar. Que bo. de gnomo. To steal that big, shiny Hòstia. idol they're all Ui. chanting at. Què dius? Mhm. The important thing is to get it away from them. That ritual's gonna get us all killed. And we can sell it once we get to the city. Thing like that's gotta be worth a small fortune. Sure. When we sell it in the city, I'll make sure you get your cut. Be careful. They look as brittle as old bark. Collons, ens fan robar l'ídol aquell, tio. Anything else? Jo l'he vist, que allà Bueno, ja estava... que l'hem Bueno, robat... si volem, no? Ja. No és pas obligatori, no... Well, it's been a pleasure. No podràs Un altre. sortir, Eric. T'has quedat No atrapat. puc sortir, no puc Espera, sortir. et faig petit. Però amb això Vaja. gastes d'això d'encanteri? Segurament. I si tenia dos espais, Sí, per la puta igual ens tonteria estem aquí. hauràs gastat dos A espais? veure... No puc sortir. A veure... Vale, crec que no ho Et puc pots fer ajupir? servir més. I si t'ajups? No et pots ajupir? Amb la C, però diu que per tamany no puc sortir. No, per tamany no podem sortir. Vale, tenim un problema. Per què? No podem sortir? No, perquè ja he gastat els dos encanteris. Un per tu i un per mi. Hem de descansar. Espera. A veure, una sortida, no? Ah, Va ser. això, busquem. Per aquí es pot pujar. Ah, espera't. Aquí hi ha una corda. Aquí. Merda, primer la lieu robant-li a un ocell i després això. Hòstia, No la lieu, no. Has liat tu. Sortit per aquí, L'has liat tio. tu robant-li a l'ocell. Va, anem amb els allò. Aquest et Ja devi... està. Anem a parlar amb Anem amb els druides. Perdó. la druida jefa. Vés a parlar Allà amb a la l'ocell, porta, tu. Espera, grava. Parlo jo? No, que tu no parles amb, ocell, Topacio. amb animals. Sí. Ah, sí? Aquests són ocells bàrdics. Ai, bàrdics, són ocells druídics. Ah, no, m'ha dit pio. Pio. Per druídic, l'ocell. Super. No, però perquè té... L'ocell té merdetes i ara... Anem per la porta aquesta. Va, entrem a la porta. Deixa l'ocell, va, entrem a la porta. No, Espera, que està amb l'ocell, Ah, ja he entrat. Us espero. Ara li faré enganyo. No cardis una pífia, altre cop. No, però tens més intimidació, tio. El que tinguis més, tio. Bueno, mentre no faci una pífia, tot està bé. O sigui, l'únic És que que no pot sortir és un 1. Un 1 més 4 ja eren 5. Vamos. Ja està. Però com que l'1 és pífia automàtica...
Ojo que... O sigui, si faig com que li dono una patada... Cuidado, Sí, ara més falta que el defensi. cuidado. Ara agafa-li, si pots. Hosti, aquest porc és Ara més no, gros no que jo, me'n tio. deixa. Algú em pot distreure la senyora? Quina senyora? Que no he revist la puta clau. No, canta, deixa la canta. clau, Sí, sí. Pau, va. Quina senyora? Vale. No, es pot fer, es pot fer. La del Quina davant de senyora la t'ha clau, la del davant de la clau. Davant de la clau, hi ha La, una la que està senyora? aquí. No veig Pots una guardar senyora. ràpid? Quina és? La que està parlant l'Eric. Ui, s'ha girat just, tio. El que has de fer és tu Espera, posar-te davant i cantar-li una cançó. Sí, Sí, però guardeu, per favor. Ja està, ja pots fer. Ja ho ha fet. Sí, ja ho tenim? espera't, un moment. No sembla que... Oh, m'ha pillat No una sembla que altra. n'estigui. T'han pillat? Sí. Ja està, fes cargar. So much for the perfect crime. No ha passat res, no? Soltar. Still a few favors. The guards are being Merda, estan avisant a la guàrdia. Anem, Corre. anem a la porta. Ojo que ve el guàrdia. Corre a la porta. On té l'Obelix? Però on estàs anant, Eric? Estàs anant cap a l'altre cantó. Ja està xerrant, ja l'han pillat. Està xerrant amb un guàrdia. No, want to kill you. Intimidació, espera't. has de treure un 15, xoia. Ai. Bien, Conseguido. bien. I encara li dius, què? Què passa? Ja, què passa? For now. But something tells you they won't be so receptive to your charms again. Al final he sigut jo? No ho sé. Please. I'm sorry. This is madness, Korga. She's just a... A what, Wrath? A thief? A poison? A threat? I will imprison the devil, and I will cast out the rest. No. Aquest han tingut un huevo, pues persuasión. Un 18. Pff. Bueno, t'hauré de tretze. Merda. Era difícil, eh? Et podia donar... No puc fer res. Expressió bardica. The tiefling remains until the rite is complete. The snake's hiss of approval reveals its intentions. Personalizar dados. De color blau. Vamos. De color blau. Pues tinc avantatge de treure un 10 i tiro 2 daus de 20 més 3. Mare de Déu. Va. 13 i 13. Vamos. Calla, tu. It is as you say. Sifisif, Tila to me. Out, thief. My grace Bueno, has its zal het. limits. Thank you, Korga. Master Halsin... Halsin isn't here. Keep his name off your tongue, lest Tila Ja gilipolles aquesta la caga, eh? Sí, una mica. I took back the idol of Sylvanus, and the rite is resumed. We will seal the grove, free from harm, free of intruders. Que tu armes... la meva arma? No. No. Siguis diplomàtic, primer. El rito. If he stays. You showed great mettle at the gate. The mettle of a skilled sword for hire. I want you to provide your services to Zevlor. Offer to guide the Outlanders out of the grove. I'm sure they'll reward you well. They're to be gone before final prayer. If they are not, the Viper must strike. Vale. Hem de fer aquí ara?
Pues vinga, I parlo l'Eric jo. està robant. Vaig a parlar amb el pajarito. Estic parlant amb la Neti, Give me a aquesta. moment. A tadpole. A mind flayer tadpole. Come, follow me. I might be able to help. We need to be quick. This way. Tu grupo en contra d'unos ingredientes vol dir que l'Eric els ha robat? Sí. Exacte. Bàsicament. There's something in that vessel. This one had the same problem as you. Attacked us in the woods together with some goblins. Tadpole crawled out of què hem de his fer? head soon Estic after. en conversa. T'has Ha parlat parlat? amb la Neti. Sí, Ah, estàs parlant amb la Nati. exacte. Ui, quin pal. So I'll be straight with you. You're dangerous. If you Ui. transform here, Correcte. Els druides aquests m'estan tocant els collons. Sí, Ja? eh? you Sí. seem like a good soul. You deserve a chance to save yourself. És bona pava. S'amaga la planta, eh? This No era is a bona cosa violent, aquella Sí, planta. sí, sí. poison. Swear to me, you'll swallow it if you feel any symptoms. Buah. No. The thorn? Coated in a fatal toxin. It was a last resort. In case I Cabrona. couldn't trust you. Hòstia, te la volia enxufar, eh? Only a way out. I'm O sorry sigui, for misleading mata'm, you. no? I L'únic had que to pots be fer és sure you matar-te weren't tu a sol. threat before I told you everything. Now, do I have your word or not? Si tu dona'm el veneno, ja li donarem el... Sí, exacte, te lo juro. Te lo juro. I hope it doesn't come to that. But Exacte. thank you. Ja tinc verí. Vinga. Here. You know, I've spent my life treating folk and never once saw a mind flayer Ara infection. posaré el ponxe de les Then druides. suddenly, there's dozens of you. Maybe more. Master Halsin and I were I s'ha back acabat el I s'ha ritual. acabat. trying to figure out what Mira, mira. Hòstia, han vingut tots, tio. Vale, pues... Mira com balla la caga. Fins aquí el capítol. Ha estat bé, eh? Bueno, hem xerrat, ens hem equivocat, Xerrat. hem fotut mil... Hem robat un ocell. Hem robat un ocell malament. I bueno, hem avançat bastant en la història. Us heu fet petits. Ens hem fet petits, ens hem quedat tancats en una cova. I ara us mullo tots. Aigua! Molt bé. Apa. Adeu. Adeu. Adeu.